Veig que hi ha molta gent coneguda. Una abraçada, a totes aquestes persones que estan entrant. Bé, el tema, gràcies per estar aquí. El tema és un tema que sembla que sigui molt, molt conegut. No és un tema nou, aquest tema dels valors. Tot i així, crec que ens podem plantejar una revisió també, no? I aprofitant potser aquest moment on potser també som més sensibles a o veient, no?, certes coses que, o certs aspectes, no?, de la nostra vida normal que normalment no són passant, no?, desapercebuts, no?, amb el tràfic del dia a dia. Doncs bé, començo. Havia estructurat la sessió en tres parts. Una que era, primer, recordar el concepte i analitzar la seva importància. Una altra era també veure de quina forma es poden obtenir aquests valors a l'organització. I després una tercera part, que era la manera d'integrar-los. Doncs el concepte, bueno, el concepte no és un concepte nou. De fet, la paraula valor és una paraula que ara mateix, des de la meva pròpia experiència, moltes vegades ens remet a un lloc buit, no?, d'una sobreutilització, que no, la fem servir moltes vegades, no?, d'una manera poc... A veure, un moment. Perdoneu que no tenia la càmera. Ara m'acaben d'avisar que... Doncs això, no?, per una sobreutilització del concepte. Jo us convido que quan parlem de valors fem un exercici en el sentit de que quan parlem, que pensem en l'organització com a persones, però no tan sols, no ben bé com una suma de persones, sinó que una organització seria un exocervell creat per aquestes persones, en el sentit de que no és la suma de totes elles, sinó que és la prolongació, no?, del cervell de cada una, no?, en un tot comú. Això és el que es diria cultura, La cultura no és una altra cosa, no?, que un exocervell, un cervell exterior a la persona. És una continuació del propi cervell. Diríem que les nostres neurones, no?, és com si es ramifiquessin i sortessin fora del crani i no hi seguissin a través de les xarxes nostres socials i creessin els nostres conceptes que a vegades influeixen en nosaltres. D'aquí el fet de que quan parlem de cultura diríem sempre, no?, que la cultura és creada, no?, per les persones, però a la vegada, no?, aquesta cultura no marca les orientacions i de forma diària i contínua intervé en la nostra presa de decisions i intervé en els nostres comportaments. O sigui, la cultura influència i transforma les persones. O sigui, la creem nosaltres, però també ens influència i ens transforma. Això és important perquè ja veurem i tots ja sabem que realment el tema de valors és un tema que es desprèn de la cultura organitzativa. Però encara que ho sabem, almenys la meva experiència em diu, el que jo vaig veient quan vaig als llocs és que normalment no, els valors, doncs, un momentet que vaig aquí, sí, no? Vale, han eliminat aquesta diapositiva, perdoneu, Doncs que els valors normalment són doncs, amb grans paraules, grans propòsits que trobem en les pàgines web, justament a sota de la missió. De vegades és una part de l'índex, no?, que hem de posar d'una forma doncs, quasi protocolària dins dels plans estratègics, els plans directors. És el que es posa normalment sota la visió, no?, missió, visió, valors. Normalment és una gran paraula amb una molt bona definició, molt completa, un gran constructe intel·lectual, no?, que normalment recull sempre un seguit de conceptes que estan de moda, no?, com per exemple, doncs ara es duria molt parlar de sostenibilitat, de transparència, ètica, en administracions, no?, sempre acostuma a aparèixer l'orientació a l'usuari o la vocació de servei públic o grans conceptes d'aquest tipus. També a vegades es parla de col·laboració, transversalitat, etc. Un seguit de paraules que, doncs, bueno, sovint no corresponen, no?, amb el que l'organització fa ni com actua.
ni tampoc amb el que l'organització valora o prioritza fonamentalment. O sigui, té uns valors, però ben bé, moltes vegades desconeguts per les pròpies persones, preguntes quins valors teniu a l'organització i la gent se'n va al web per mirar quins són, i després tampoc es corresponen, no?, amb actuacions concretes, no? Es parla de col·laboració, en canvi hi ha estructures molt competitives, es parla de coneixement, en canvi hi ha gent que se'l guarda i no el transfereix d'una forma generosa, no? Es diuen coses, en canvi se'n fan altres, no? Jo vaig tenir un mentor quan era molt jove que deia que em deia Muntada, diu, si vol saber vostè quins són els valors d'una organització, diu, no miri la seva filosofia corporativa, sinó que el que ha de fer és anar a la recepció i preguntar amb aquesta organització per ser algú, què s'ha de fer? No? Digui, el que li diguin, diu, això són els valors. Entenent que els valors és allò que realment es valora, no? Perquè un valor per a una persona bàsicament no és un constructe intel·lectual. Si jo et pregunto a tu quins són els teus valors, potser ara mateix et diria, ostres, Manel, dius, no? Deixem que ho pensi una mica ara, no? I regiraries, no?, amb allò que realment t'importa, amb allò que realment et fa, no?, i et crema dins. Però el fet que tu no ho sàpigues no vol dir que no en tinguis. Quan tu actues en contra dels teus valors, tu et sents malament. I quan actues a favor dels teus valors, et sents bé. La paraula valor és una paraula que està molt vinculada a la plenitud de la persona. Vull dir, una persona persegueix, no?, fer les coses no seguint els seus valors, i a la mesura en què ho fa, i així, no siguin aquests valors els que siguin, la persona sent millor, té un benestar íntim amb ella mateixa. No? Plenitud, recordo que és una paraula que s'està introduint en management molt des de fa poc, no?, però d'una forma amb molta força, i hem de cuidar-la, hem d'analitzar-la, perquè va més enllà, d'un benestar purament físic o purament hedònic, no? Sinó que també té molt a veure amb estar bé amb un mateix, amb poder ser un mateix on s'està. Doncs els valors estan molt lligats amb això, no? Els valors, realment, com a definició, podríem dir que són els principis ideològics que orienten les actuacions de les persones i els grups socials, no? És el que jo tinc en compte a l'hora de prendre les meves decisions. Regeixen la relació de la persona amb el seu entorn. Per això les comunitats estan tan interessades, no?, en transmetre els valors a la gent que ingressa a elles, perquè això permet, no?, regular els seus comportaments i també interpretar, no?, quines són les decisions que prendran en determinades situacions, no? Afecten com la persona viu el que fa i el que es fa. Per això comentava el tema de la plenitud, no? Tot plegat, no?, constitueix la moral de l'organització o de l'equip. Això seria un valor. Aquí, clar, aquí cal preguntar-se, no?, realment si els valors, no?, són els que tenim a l'organització, es corresponen realment amb això, o voldríem que es corresponessin. Hem de diferenciar entre el que sóc i el que voldria ser. Vull dir, això no és un tema que de vegades no està del tot clar, no? Els valors es desprenen de la cultura corporativa. La cultura corporativa, recordem que cultura és un terme que ens entra de la mà de l'antropologia, no? I bàsicament, no, doncs estaria composat o estaria format per les creences que té aquesta organització. En què creu l'organització? Com pensa l'organització, que es mou i es relacionen, no?, elles amb el seu entorn i passen les coses, què determina què? Això és el sistema de creences d'una cultura determinada, no? Després també estaria marcat pel coneixement, és a dir, com l'organització aprèn, evoluciona, aprèn de si mateixa i aprèn dels altres, com realment progressa. I també formarien part, evidentment, els valors. La relació entre, no?, els valors i no, els coneixements i les creences està totalment, és directa, no? De fet, posarem algun exemple que normalment tinc tendència a utilitzar, no? A l'hora de parlar de creences, sempre parlo, no?, de que bueno, aquesta és la diapositiva que volia passar al començament, perdoneu, no? Aquí parlava, no?, de que realment els valors estan a la web, no? Depèn del pla estratègic, i normalment ara mateix són una moda o serveixen molt com a temes d'imatge. Però parlava del tema de les creences, no? I llavors, amb el tema de les creences, un exemple recurrent que segurament si parlem sovint, ja heu sentit dir moltes vegades, és, no?,
és, per exemple, amb què creu la nostra organització? La nostra organització manté una relació amb el nostre exterior extractiva. Les persones, no, que realment formen la nostra organització són persones extractives. Això vol dir que basa la seva relació amb allò que poden extreure de l'altre. Tu diries, no, no. Bueno, la paraula extractiu, dit així, és una paraula molt antipàtica, però no hem de perdre de vista que és el món del que venim. De fet, i en el que més o menys encara estem instal·lats, no? En més grau o en menys grau. És un món en el qual cadascú intenta treure el màxim, no, de lo que pot, de la situació en la que està, i inclús, no, es valora el valor d'una situació determinada en funció del que pots extreure d'ella. Vull dir, si no en pots extreure d'ella, inclús a vegades et consideren com, no, com un beneit, no, en el sentit que fas tu aquí si no en treus res d'això. Els consells extractius són els consells que potser hem rebut més vegades, no, a la nostra evolució. I normalment són cultures molt marcades per desconfiança. Perquè de la mateixa manera que jo vull treure de l'altre, vull extreure de l'altre, també penso que l'altre vol extreure de mi. Llavors sempre estic a l'aguait, no? Què voldran de mi? Què voldran extreure de mi? Si em prendran això, si em prendran allò, si he de donar això, si he de donar allò. Les cultures extractives són poc generoses, evidentment, tal com es desprèn d'aquest concepte. O, si pel contrari, la meva cultura o la meva organització és més de caire generatiu, no? En el sentit de que basa la relació amb allò que aporta als altres, no, en el valor que aporta als altres. Això seria una manera, no, d'entendre o de pensar, en principi, amb quina cultura, no, estic, quin és l'enfocament. Una altra manera, que també utilitzo darrerament, és pensar si l'enfocament de la meva organització és mecànic, és a dir, es basa en una lògica industrial i mecànica de relacions de causa i efecte, que tot es pot dissenyar i predir, que bàsicament existeix allò que es pot medir, si no es pot medir, doncs no existeix, no? O ho invisibilitzo, no? Si les persones són més, si els recursos humans més que humans són recursos, no? Que ocupen un lloc de treball, que és intercanviable i és substituïble, de quin és la cultura? Si la meva cultura és la cultura que ve d'aquesta línia, alerta, perquè igual no ens agrada això i ho diem d'una forma diferent, i la maquillem, però realment en el fons el que ens preocupa, el que ens tensiona és això, eh? Vull dir, aquestes cultures mecàniques són cultures, no, molt conegudes: llarg termini, estabilitat, jerarquia, objectius, predicció, control, màquina, eh? Són cultures poc vives. Paraules que he utilitzat avui, com per la paraula plenitud, o la paraula felicitat, o la paraula persona, o la paraula comunitat, són paraules que grinyolen, eh? En la cultura corporativa, en aquest tipus de cultures corporatives. Es volen utilitzar, potser per ser una mica més avantguardistes, però realment en el fons grinyolen i, no, són, tensen el que seria l'interior de l'organització, justament perquè la cultura no és una cultura en què vagin enfocada en aquesta línia, no? No res dolent, simplement és així. O pel contrari, és una cultura orgànica. La cultura orgànica no nega, el mecànic, el que passa és que ho amplia. Pensa que no tots són processos, no pensa que tot no és tan superficial i tan simple, pensa que les relacions no són de causa i efecte, pensa que tot no es pot predir, pensa que les situacions són molt més orgàniques, això vol dir molt més caòtiques, no? O sigui, el caos és l'ordre és un ordre caòtic natural, no? Que no vol dir que sigui caòtic, simplement vol dir que és natural i que nosaltres no el podem explicar amb relacions de causa i efecte, sinó que és molt més complex que això. Amb aquestes organitzacions que té tipus orgànic, no? Paraules com autogestió, paraules com plenitud i paraules com creixement són fonamentals, són pilars i no grinyolen. La meva organització, ara per ara, no què vol ser, sinó ara per ara, és més de tipus mecànic o és més de tipus orgànic, no? I això determinarà o explicarà el per què, no, uns valors, no, potser no es duen a terme, però en canvi sí que els parlo, o potser els tinc, no? Això explica una mica el moment, no, el que valorem, no? I els principis, no, que ens orienten les actuacions. Tot aquest tema orgànic no és un tema que sigui així tan baladí, està molt, molt plantejat amb les noves, no, elements del management, com aquesta aportació de la Lux, amb aquest llibre de reinventar les organitzacions, on ja planteja les organitzacions TIL, no, com aquestes, no, molt més orgàniques, molt més complexes. És un llibre que, bueno, que ja l'han de conèixer perquè tota la seva filosofia o tot el que transmet, doncs intenta penetrar d'una forma encara dificultosa en nostres organitzacions. Vale? Preguntes que ens hem de fer, doncs, serien: els valors que tenim, no, estan integrats a la nostra organització? És a dir, tot allò que està en el web, allò que està en el pla estratègic, són valors que ja tenen les persones? Funcionen? O sigui, quan jo poso col·laboració, realment em trobaré dins
trets col·laboratius, quan jo poso orientació al servei, és que les persones realment estan orientades al servei. És a dir, no el servei tan sols a l'usuari, sinó el servei al seu usuari, a totes aquelles persones que es puguin beneficiar dels recursos de coneixement i metodològics que elles tinguin, perquè algú que té un valor el té a dins i el té a fora. No es pot tenir aquí a fora però a dins no. No, vull dir, si jo, per mi valoro la comunicació, per mi comunicar no és un valor, expressar-me i transmetre, no? Ho aplicaré tant cap en fora com cap en dins. Els valors que tenim estan integrats després o són els que volem impulsar? Perquè si estan integrats, no? Hauria de trobar-me'ls a dins. I si són els que volem impulsar, hauria de trobar-me en forma d'accions o objectius en el pla que vull desenvolupar. No? En tot cas, escriure valors o simplement enunciar-los no vol dir integrar-los, simplement vol dir això, enunciar-los i la major part de les vegades oblidar-los. No? I una altra cosa que ens hauríem de fer és els estils de lideratge que tenim són, representen els valors a impulsar, els comandaments, tota aquella gent que té responsabilitat i influència sobre les persones, realment representen els valors que l'organització vol impulsar. No? Podem transmetre exactament valors que no tenim assimilats, no? Quan jo simplement es tracta d'enunciar-ho, però l'organització pot transmetre, no? A tots els seus components, pot integrar valors que no estan assimilats per aquelles estructures o per aquells elements més influents dins del que es valora, no? Dins del que determina el funcionament de l'organització. Són preguntes que podem fer-nos, no? Hem de simplement recordar, no? Que els comandaments, tota aquella gent que té responsabilitat sobre cultura corporativa, sobre l'organització, són uns vehicles no principals de la cultura corporativa. No? És l'exemple, tot allò que parlem sempre, no? De la coherència. Continuo. Doncs, passant a la segona part, ja crec que he deixat, hem revisat, no? No hi tinc res de nou, tampoc hem inventat la sopa d'all, però bueno, a mi em fa l'efecte que de vegades val la pena reformular-nos la mateixa pregunta, no? Bàsicament perquè ens perdem, no? Moltes vegades amb la resposta i, vegades, no? I és allò que anem obrint camins nous sense perdre l'origen. Bueno, jo crec que és ja està situat el concepte. Com es formulen els valors? Els valors, la meva proposta, no, és que les fonts dels valors normalment haurien de ser primer l'estratègia que volem impulsar. O sigui, si nosaltres ja hem elaborat un pla estratègic, si tenim un pla director, no, doncs, què es desprèn d'aquesta estratègia? En què es basa? Vull dir, quins són els pilars, no? Quina ha de ser l'orientació comportamental de les persones de l'organització per poder impulsar aquesta estratègia? No sé, és com si agaféssim tot el pla estratègic i féssim un núvol de paraules. Quines serien les paraules més grans que sortirien d'aquest núvol de paraules? Aquesta és una font que pot inspirar els valors que hem d'integrar. Una altra és com ens volem relacionar entre nosaltres i amb el nostre entorn. No? Quina és la manera que pensem, no? Que ens ha de caracteritzar, no? Entre nosaltres? No? Com han de ser les nostres relacions? Què les han de nodrir? Què les han d'alimentar? No? Com volem en relacionar-nos també amb la perifèria de l'organització? I per finalitzar, quins trets ens han de caracteritzar? I si al cap d'un temps passem no? Fem una enquesta amb els nostres usuaris, amb els nostres proveïdors, amb tots els nostres, amb la gent amb la que col·laborem, quins trets volem que ens caracteritzin de la nostra relació amb ells? No? Aquests tres aspectes són aspectes que realment poden inspirar els valors. Jo, darrerament, amb col·laboracions vinculades amb l'estratègia, és el que he fet servir, amb aquestes organitzacions i normalment, no, dona lloc a un debat on apareixen, no, molts conceptes que es creuen rellevants, no, a l'hora d'impulsar, doncs, o a l'hora d'integrar o de poder perdó, integrar, no, seria desenvolupar aquestes fonts. Quants valors? Pocs, no? Jo, normalment són cinc, jo diria tres valors. Jo posaria tres valors. Per què tres i no cinc? No sé, perquè són menys, perquè m'obliguen a seleccionar, perquè m'obliguen a debatre i, a més, perquè els puc recordar millor. No? Amb més valors, més es dilueixen els uns dels altres, menys fronteres ja, més es superposen. I a més que siguin fonamentals, que siguin pilars. Això vol dir que siguin basals, que estiguin
en el fons de tot, que no siguin superficials, que no siguin de detalls, que no siguin basals. No? Això també m'obliga a buscar un gran concepte, un concepte inclús a vegades poc comú. Ara posaré algun exemple, no? Que integri els diferents matisos de com els entenem. Llavors puc entendre, no, que a l'hora de formular valors, tot el que es pugui aportar, puc entendre que poden haver-hi tres grans pilars que agrupin moltes d'aquestes aportacions. Posaré un exemple perquè se m'entendrà millor. Agafaré la font del CECFE, que és el que és qui em convida, i amb el que he tingut l'oportunitat de col·laborar amb ells i d'aprendre amb ells, no, en l'elaboració del seu pla estratègic. En el moment en què van fer la formulació de valors, doncs vam prendre com a referència aquestes fonts i el CECFE es va plantejar tres grans valors, dels quals n'explicaré dos. Per exemple, un valor que va pensar que realment definia la seva la cultura, la seva organització, el valor del creixement. El CECFE fa formació, però nosaltres fa formació, també es dedica a desenvolupar cultures d'aprenentatge i de coneixement. No? Diríem, no, que darrere, no, de tota aquesta activitat que du el CECFE, realment un valor molt important és el del creixement. De fet, el van definir així. Van definir el creixement, no, com una, com, que per seu, la connotació evolutiva, d'augment de mida, de referència al valor que aporta, no, el desenvolupament holístic de les persones, tant professional com personal, perquè darrere d'una persona, d'un professional, sempre vols trobar amb algú, també. La cura i l'atenció cap a aquest aspecte és un valor fonamental, el valor del creixement. Clar, aquest valor integra subvalors, altres valors que van sortir aquell dia, com per exemple desenvolupament, aprenentatge permanent, benestar personal, millora continuada, capacitat relacional generativa, o sigui, ser generatius, aportar valor, no? Aportació de valor continuat. Fixeu-vos com realment cadascun d'aquests valors associats podrien ser el valor, pròpiament dit, però en canvi estan agrupats sota un gran paraigua, sobre un valor fonamental, que és el valor del creixement. D'aquesta forma no els oblidem i tampoc els deixem fora, i els podem aprofitar com a subvalors, com a part de la definició del valor general. Un altre valor que van trobar, no, al Centre d'Estudis Jurídics va ser el valor del servei. No? El servei. No? Ells són, no? Pues presten un servei. No van posar orientació de l'usuari. Hauria pogut posar orientació de l'usuari. No van posar tampoc vocació de servei. Van posar el servei. El servei entès, no, com una, aquí hi ha la definició, com la voluntat explícita de satisfer les necessitats i expectatives d'aquelles persones, col·lectius, entitats, tant de dins com de fora de l'organització, que es poden beneficiar dels nostres recursos de coneixement metodològics o tecnològics. Alerta, perquè aquí estan dient tant de dins com de fora. Si el valor és un valor de servei, no, aquest valor ha d'estar integrat en cada professional respecte a la gent que l'envolta, no? I no tan sols respecte als que estan a fora, sinó també respecte als que estan a dintre. Sempre que algú, no, pugui gaudir o pugui utilitzar o pugui beneficiar-se dels meus coneixements metodològics, no, dels meus recursos tècnics i instrumentals, i jo pugui cedir-ho, no, si jo tinc aquest valor, ho proporcionaria. No? Llavors, aquest valor, no, integraria altres subvalors, com serien, per exemple, l'empatia, l'orientació a l'usuari, la flexibilitat, la generositat, atenció a les necessitats de l'altre, el suport, el compromís, etc. No? Vull dir, són subvalors que podrien estar, no, com a valor, però que no els volem perdre de vista, però que realment s'integren, o que volem que realment formin part, d'aquest gran valor. No? Bé, és una forma de poder enunciar valors, de quedar-me'n amb tres fonamentals i donar-los ànima, de donar-los contingut, de donar-los vida, de fer que no siguin, excloents, fer que siguin holístics, fer que abracin, no, tot un concepte, i que realment agafin volumen. Aquesta seria la meva proposta, no? Qui formula els valors? Aquí està la pregunta del millor, no? Llavors et diuen, els valors l'ha de formar tothom, ha de formular-lo qui vulgui, ha de formular-lo l'equip directiu. No, jo diria que cada una d'aquestes respostes pot ser vàlida. En tot cas, els valors es formulen aquelles persones que estan més a prop de connectar anímicament amb el que l'organització necessita. És el que es diuen la connexió intuïtiva, no, amb el que l'organització necessita, no? Les que estan en connexió directament amb les fonts, no, que són les persones font de l'organització, no, amb llenguatge tècnic, no? Vull dir, què vol, qui és una persona font?
Bueno, aquí hi ha unes característiques que les persones fan, són persones que connecten intuïtivament amb el que l'organització necessita, ja ho anàvem a dir, no? Això vol dir que són persones que normalment tenen un coneixement estratègic de l'organització i ho separen, separen el que l'organització necessita del que necessiten elles. Per això, de vegades, el personal que té comandament no sempre és el més idoni per formular valors, no? No és la condició necessària i suficient. No té per què. Vull dir, aquesta connexió amb les necessitats de l'organització ha d'estar separada, no, de lo que són els meus propis interessos, no, que de lo que és el meu propi ego, no? Un altre element que discrimina o que realment caracteritza les persones font és el coneixement que tenen de l'estratègia de l'organització. Han de conèixer què és aquesta organització, què busca, no? Què pretén, per què. No? Aquest coneixement de l'estratègia també ajuda, no, a aquesta comprensió intuïtiva. No? Un altre element és que són sensibles a les necessitats de benestar i creixement de les persones. Vull dir, no són, no, diríem que no es queden simplement en un plano, no, que seria un plano racional, sinó que agafen un plano holístic, no, del que és l'organització, no, les persones des del punt de vista dels valors. Tenen tres dimensions, no? Tenen la dimensió física, la intel·lectual i l'espiritual. L'espiritual és la que tindria a veure amb poder ser jo mateix allà on estic. No tindria una connotació tan, no, tan extrema com a vegades li solem donar. I després també han de tenir una convicció evolutiva. Això seria, com diu, un pensament positiu, un pensament en créixer, no? Una idea d'anar més enllà, de continuar creixent. Aquesta és la convicció evolutiva i per finalitzar, són reconegudes per l'organització. Jo diria que qualsevol persona que reuneixi, no, aquests aspectes, doncs és la persona idònia, no, a l'hora de treballar amb ella en una proposta de valors que després hauria de ser potser validada o discutida o debatuda, no, pues per cadascuna, no, per diferents equips o grups, no, que conformen la cultura que volem treballar, que volem impulsar. Com integrar els valors de l'organització? I vaig acabant, no? Una seria amb la coherència, no? Hem de ser coherents, no, entre el que diem i el que fem, això és no? I un altre element important és incloure accions concretes dins dels plans d'objectius, que realment vagin directament amb aquests valors. Vull dir, tot allò que no té recursos no es valora. Ja està, no? Vull dir, si nosaltres volem impulsar valors, hem de donar-li recursos. Aquests recursos vol dir eines, instruments per impulsar-los. Això vol dir temps i segurament alguna cosa més, no? Com a mínim temps. Després, una idea serien les píndoles d'immersió conceptual. Això serien, doncs, no sé, poden ser inputs monogràfics que es facin cada 2 mesos, cada 3 mesos, no? On es tracti un valor o una part del valor, simplement allò, sense cap ànim de que sigui directament útil, simplement pel fet de descriure el valor i simplement pel fet d'establir una conversa al voltant d'això que quedi, no, com un coneixement integrat en les persones. Aquests inputs monogràfics poden anar acompanyats d'un debat intern, no, que pot tenir com a resultat coses també que poden ser útils, com per exemple, no, aquest debat pot anar a com potenciar aquest valor, per part de la gent es poden fer propostes, com mesurar-los, no, o també com harmonitzar-los amb els espais o l'arquitectura de l'organització. No, en el sentit de que allà on estem, no, la influència dels espais determina també molt el nostre comportament i els valors que tenim. L'altre dia em preguntaven si, doncs, el districte administratiu amb els seus espais diàfans, doncs, ajudaria, no, a impulsar certs tipus de valors, suposo que vinculats a la comunicació o a l'intercanvi, a la col·laboració. Bueno, diríem que ajuda, no, no és l'únic, però ajuda, no? Una altra manera d'integrar els valors seria concretar-ho en la manera de fer, no? Això vol dir transformar els valors en comportaments, com si fossin competències, no? Però si jo tinc el valor servei, quins comportaments he de veure en les persones, no, perquè realment em demostrin o en quins són els comportaments bàsics mínims que han de poder, que haurien de dur a terme les persones, no, per realment desenvolupar, com es diria? Bueno, sí, desenvolupar aquest valor servei, per exemple, o el valor aquest de creixement. Doncs aquí seria, no, comportaments interns, no, i sotmetre una avaluació interna, i comportaments cap a l'exterior, no, i també avaluar-los externament, passar qüestionaris tant internament
periòdics, anuals, com si fossin enquestes de clima, però serien enquestes de fins a quin punt, no, jo duc a terme o experimento aquests comportaments, no, en relació als valors que volem impulsar, i externament també amb els nostres usuaris o amb la gent amb la que col·laborem, no, el qual també podria portar al plantejament i les propostes d'accions de millora per poder continuar treballant en impulsar aquests valors. I utilitzar-los els criteris per la presa de decisions. O sigui, tot el tema, tot el que té a veure amb estratègia, tot el tema que té a veure amb reconeixement a les persones o el treball fet, no? Tots els processos de mentoratge, reconèixer qui és la figura ideal de mentor, no? Ara que se'n parla tant, o tots els aspectes, si poguéssim, no? Relacionats amb promoció interna, haurien d'estar els valors, no? Haurien de formar part de la presa de decisions a l'hora de decidir aspectes d'aquest tipus. I, bueno, i crec que ja fins aquí ja ho he dit tot. Vull dir, no, crec que no m'he deixat res del que volia dir. He anat molt de pressa. Si voleu comentar-me alguna cosa o comentar-les entre vosaltres. Me'n pregunten, diu, si es poden formar les persones font. No ho sé. Formar. Jo crec que es pot cultivar la persona font. A veure, tots aquests temes, quan parlem de cultura, no parlem de coses immediates, eh? Les cultures tarden molt temps a fer-se, tarden molt més temps a desfer-se. Modificar una cultura costa molt, entre altres coses, perquè tot el sistema no està basat en això i perquè nosaltres, d'alguna forma, encara que ens queixem de la cultura, estem immersos en ells i vivim com a desconfort i estressant sortint-nos dels paràmetres que ens marca el que considerem normal. Jo crec que les persones fan es cultiven, no? Aquest coneixement sobre l'estratègia es cultiva, els mateixos valors cultiven a la persona font. Després hi ha gent que té una personalitat premòrbida, no? En el sentit de que, doncs, hi ha persones que són potser ja tenen aspectes personals, no? Que ja els hi comporten, no? Doncs una visió intuïtiva més allunyada del seu propi ego, no? Amb una visió molt més holística i comprensiva de l'entorn. Però jo diria que la persona font es cultiva amb la pròpia marxa organitzativa, amb una transmissió clara i sincera i confiada de lo que són les estratègies, no? I després, a partir d'aquí, a partir del coneixement que tothom, doncs aquí sí que podem trobar, doncs, gent que a més aporta, no? Aspectes personals. Els comitès d'ètica haurien de ser una font de valors. Aquí pregunta la Montse Berenguer, si tenim un comitè d'ètica, aquest comitè d'ètica podria ser, hauria de contribuir, evidentment, amb el tema dels valors, no? Ja sigui com a font i també, potser també amb la definició i inclús amb els seguiments i amb tot, no? El comitè d'ètica està directament vinculat, no? Amb el tema de valors. El Raúl García diu que jo crec que el primer és creure els valors sincerament. Això es pot semblar una obvietat, però bueno, jo diria que les obvietats les hem de visibilitzar una mica més perquè donem per obvi moltes coses que no ho són tant. Sí, els valors han de ser una convicció, no? Han de ser una convicció del que els impulsa. Vull dir, si no hi ha aquesta convicció, això es nota, és com una hormona. Vull dir, és un tema que s'olora, no? Quan algú em parla d'un valor d'una forma superficial o d'una forma no poc convincent, doncs el valor també està vinculat a la pròpia persona. Jo em crec a la persona quan realment m'anuncia els valors perquè veig que els valors són ella, no? També. Em pregunta si algú ha de vigilar desviament dels valors, no? Suposo que aquesta persona és també la que parla potser d'una policia dels valors. Jo crec que tot el que tingui a veure, no, amb control extern elimina la responsabilitat de les persones. Però no ho crec jo. Vull dir, això ho va dir el Milgram, el 63, quan va dir que realment quan algú es fa responsable de les decisions d'un altre, l'altre es converteix en un irresponsable sobre les pròpies decisions, no? I que no són pròpies, sinó que són, no, de l'altre. Vull dir, la gent es fa irresponsable quan algú es fa responsable de les seves decisions. Jo no crec una actuació de control extern. Jo penso que s'ha de crear un control, però aquest control s'ha d'interioritzar també en les persones. Per això parlava de convertir els valors en comportaments, que això es pot fer amb metodologies participatives, i aquests comportaments convertir-los després en sistemes d'avaluació interna periòdica, com es fa amb les competències o com es fa amb el clima laboral,
No? I després, a partir, no, de les conclusions d'això, doncs, impulsar potser grups motor, no, autogestionats, que proposin accions, no, per revitalitzar o per impulsar aquests valors. Em sembla que són mesures de control molt més efectives, molt més costoses, molt més complexes, molt més llargues, exigeixen una cultura organitzativa molt més culta a nivell del que podria ser el concepte, no, i el lideratge de persones, però és molt més efectiva. A veure, el Dani Jiménez diu que hi ha persones font ocultes a l'organització. Sí, pot ser que hi siguin. No oblidem per això que les persones font no són aquelles persones, vull dir que normalment que tinguin aparentment un component més emocional, tampoc, o siguin més apassionades, o tinguin un tema, no necessàriament això, normalment l'apassionament o no té a veure amb l'empatia, no té necessitat de veure, hi ha molta gent callada, no, que aparentment són molt seriosos, no, que són molt més empàtics, justament perquè són molt més observadors, no? I són molt més callats potser perquè els importa menys imposar el seu ego a fora. Hi ha gent molt apassionada, aparentment molt empàtica i molt així, no, que no ho són, justament perquè estan molt més preocupats d'exterioritzar les seves idees i la seva forma de pensar que no pas de percebre-ho dels altres. La persona font és una persona empàtica, això vol dir és una persona que realment s'elimina del mig, no, i pot veure l'exterior, vull dir que té un ego poc inflat. I després també ha de ser una persona sobretot que coneix, l'organització tant internament com amb el que necessita. Això vol dir l'estratègia, no, a la seva, bueno, les seves necessitats i la seva idea de posicionament en el seu entorn. El paper dels contravalors en tot plegat. Bueno, aquí pot haver-hi una resposta fent, no? En el sentit de que cada valor porta un contravalor, no? I si jo sóc competitiu, doncs no sóc col·laboratiu, és tal qual, no? Encara que les coses no són ni blanc ni negre, no? Però realment cada valor sempre a tal valor està definit, no? O és la frontera del seu contravalor. Vull dir, sempre tan present és el seu valor sempre com el contravalor, com es veu, no, amb aquesta pandèmia, que tan present és la vida com la mort, no? I es fa, a més present es fa la mort, més valor cobra la vida, no? Llavors, jo crec que el paper del contravalor pot ser aquest. Estic llegint aquí del chat. Jo us ho recomano, que el aneu seguint, està molt bé. Cultivar persones font, sí, ja ho he comentat abans. Jo crec que tenir persones fonts seria com una mena de visió organitzativa dels recursos humans, no? Dels humans, no? De la gestió de persones, no? Pensar en un futur en el qual la majoria de les persones de l'organització poguessin ser persones font dels valors. Això voldria dir tenir persones informades, tenir persones reconegudes, tenir persones poc tensionades, viure en un entorn de confiança, no? Tenir persones conscients de la comunitat, és a dir, tan conscients dels seus drets com de les seves obligacions, no? Per poder mantenir persones conscients del seu paper en els altres, no? Això és una persona font. Llavors, clar, no? Aquesta puresa potser és difícil de trobar-la. Aquesta puresa potser és difícil de trobar-la, però diríem que seria la tendència, no, que hauríem de cultivar. Fixeu-vos que el que estem parlant aquí no és un tema, tampoc pot semblar que sigui un tema molt eteri, però això, justament, si es pensem que és molt eteri, hem de pensar que per què ens ho sembla, no? I segurament està molt vinculat amb les nostres possibilitats, vull dir, amb el fet de que, i nostres possibilitats també amb les nostres voluntats, vull dir, amb les ganes i amb la capacitat de risc, no? Quin és el tema, fins quin punt a mi em ve de gust, no? I intentar treballar amb aquesta idea. Per això deia que amb tot aquest tema dels valors de la cultura corporativa és molt important el sistema de creences que tenim, no? Jo què crec que són les persones? Jo penso que les persones, no, són bàsicament això, extractives, vull dir, la gent va a les feines per intentar fer el menys possible i obtenir el màxim, això és un pensament extractiu, o no? Jo penso que un adult, la majoria de la gent són com jo, només he de pensar això, no? És a dir, no, que busco, evidentment, no, que ser reconegut, no, i obtenir, no, i mantenir una relació recíproca, però a la vegada, no, també busco, no, el fet de poder-me desenvolupar i poder integrar qualsevol cosa al meu entorn en el que és la meva pròpia vida, no?
Molt bé. Hi ha alguna pregunta més o algú vol plantejar algun tema més? El repte és assumir els valors que recullen els plans estratègics com a propis, diu la Núria. Jo ho crec, sí. Més encara, jo diria que si, per exemple, si aquesta xerrada o aquesta reunió que hem tingut aquest matí, doncs, penseu que realment no està alineada o amb la forma en què... Jo els revisaria, aquests valors. Jo els revisaria aquests valors en funció d'això. Segurament no tenen per què sortir coses molt diferents, però jo m'he de preguntar si realment els valors que tinc en el pla estratègic són els valors que realment necessito. No si són útils, perquè qualsevol gran concepte sempre ho és, i qualsevol paraula d'aquest tipus sempre és maca, no? De tenir, si no són realment els que jo he de prioritzar, els que jo vull impulsar, o si potser hi hauria, no, per sobre, un altre concepte que el podria engollir, allò que parlàvem de valors i subvalors, que realment em donés a mi un marge molt més gran. Pensem-se, que els valors no tan sols han de ser per publicitar-nos cap enfora, sinó que els valors han de ser per relacionar-nos també cap endins. No? O sigui, han de provocar benestar amb les persones. No? Amb millor estiguin les persones, amb elles mateixes i amb l'organització, més elevat serà el compromís. És a dir, treballar en pro d'aquest tema és productiu i si algú ho vol veure d'aquesta forma més mecànica. El Dani diu si és un repte per als directius, però quin és el repte dels professionals que estan a la base de l'organigrama? Bueno, cadascú té el seu paper, no?, en determinades coses, no? Tot depèn una mica també, no? Jo partiria d'un criteri de realitat. Vull dir, una cosa, vull dir, és el que estem explicant aquí, una altra cosa són la realitat de cada equip, la realitat de cada organització. Quan una organització ha estat molt vertical, no?, i amb societats com les nostres que són molt verticals, ser vertical no necessàriament vol dir ser autoritari, o molt autoritari. Hi ha moltes formes d'exercir la verticalitat. Pot haver-hi una organització vertical que prengui decisions des de dalt, però s'orienti, no?, i s'assessori, no?, a partir, no?, de les opinions i el coneixement que hi ha des de baix. Hi ha diferents tipus de verticalitat. Però, a més d'autoritari, l'organització, bueno, se'n parla molt aquests dies també, evidentment és més infantil l'estructura. Llavors, és molt normal, no?, que la gent es queixi moltes vegades de les cultures, no?, que venen, baixen des de dalt. Però també és veritat que aquesta queixa a vegades tampoc es resol, no?, amb propostes de millora, no? Estructures infantilitzades han de madurar primer. Jo diria que quan es treballa d'un tema, amb temes de cultura corporativa, hem de ser realistes en aquest sentit i hem de pensar que és un treball de tipus estratègic. És a dir, no podem fer canvis d'aquest tipus a curt termini. Això que s'han de fer canvis, doncs, a llarg termini. Llavors, jo comentava aquí, comentava que el tema està quan parlava de la forma d'integrar-ho, no? Potser una cosa és proposar els valors, una altra cosa és com aquests valors s'implica a les persones, no?, amb la seva construcció, aquí pot haver-hi diferents mecanismes, i una altra cosa és com s'integra a l'organització amb aquests valors, i parlava, bueno, doncs la creació d'escenaris de debat, no tan sols de tipus tècnic professional, no?, sinó centrat en un valor, el valor del creixement, per exemple, el valor de l'avantguardisme, el valor de l'actualització, el valor de l'ètica en les persones. Què vol dir això? No? Convidar a gent que en sàpiga, que parlin poc, no?, perquè realment aclareixin i remoguin el tema i provocar un gran debat internament, no?, que després es pugui traduir en comportaments, que es pugui traduir en formes de medir-ho, no?, que es puguin traduir després, no?, en plans de millora. Jo crec que aquí hi ha lloc per tothom. Més coses? Servir a la ciutadania, diu l'Anna. Sí, seria un valor. Jo personalment, així com la meva vessant, el meu rol de metodòleg, no m'agrada acotar els valors, no recomano acotar els valors simplement a aspectes vinculats de servei extern, o aspectes vinculats, sinó que penso que els valors han de sortir des de la persona cap enfora, no? I això doncs va en el seu entorn i que agafa els seus companys i equip, no? I després es tradueix amb la gent d'altres departaments fins a sortir també cap enfora.
quan acotem el valor i només i assenyim només a una acció que jo faig a fora, perdo també com la